Pujaràs les escales amb compte, que no s'esclafi el pastís. L'hauria d'haver agafat de mantega? Encara dubtes, indecís. Mentre esperaràs nerviós que els pares obrin la porta, comprovaràs que no hi falti cap ploma ni cap pollet. Un cop algú t'obri, això sí, et faràs el distret. I al veure'm, treuràs pit. On s'amaga el petit bandarra? On és el meu fillol preferit? Entraràs al menjador amb un somriure ben gran i diràs alguna tonteria de les que tant riure em fan. Tu t'hauràs posat colònia, jo duré roba de mudar. A mi m'entrarà una mica de vergonya. Tu dubtaràs si l'has encertat. És el nostre moment. Ara només hi som tu i jo, padrí. Els mòbils ens apuntaran i faran una foto del gran moment feliç. La mama haurà fet lloc a la nevera. El papa et preguntarà si et quedes a dinar. Encetarem patates i berberechos, però després del verbut marxaràs, que has quedat. Em picaràs l'ullet, xocarem la mà, et faré un petó. Fins aviat. Passaran els anys i algun dia sortirà aquesta foto. Tu, jo i xocolata. Tu, jo i un pastís. Algú preguntarà qui és el de la foto i jo diré amb orgull, és el meu padrí. Lupini i Ratini. Ignition sequence start.